És la vuitena jornada que organitza el Consell de la Formació Professional de Terrassa. Ho fem sempre amb el mateix ànim de col·laborar, a participar en totes les reflexions i comunicacions que hi ha al voltant del món de la formació professional des de la nostra situació de l'àmbit local. Està preparada des d'un punt de vista participatiu per tots els membres del grup estable i de la comissió permanent del nostre Consell. I per això ens vam plantejar, i abans ho recordàvem també, fer una cosa que en aquell moment potser fins i tot semblava revolucionària, no? Fer una campanya molt intensa de prestigi de la formació professional. De la formació professional com a tal, de les persones que estudiaven la formació professional i de les persones que també estaven implicades amb l'educació. Si volíem que això encaixés amb aquesta nova societat que estàvem intentant construir, el que calia era tenir en compte, escoltar, debatre, opinar, recollir idees, suggeriments, fer coses de manera conjunta, com aquestes jornades, a tots els sectors implicats en aquest tipus d'estudis.